s'aturi. No, ella l'interromp la jugada perquè imagina que passés una altra cosa. Exacte, on no hi ha mans. L'extrem dret per Carles Pérez. Torna a rebre la pilota, Carles Pérez penja la pilota, no arriba al seu objectiu, finalment des de fora de l'àrea l'aconsegueix controlar Artur, se'n va el brasiler, té tot sol Semedo, rep la pilota, entra dins l'àrea. El xut finalment, sí! És un noi molt descarat! És un noi molt descarat! La divisòria obrint a l'esquerra, la ten Sufati, com expectant cada cop que la toca el nano. Juga Sergio Busquets, zona ampla del camp, toca per la jugada de Semedo a la dreta, i ha acabat en la pilota. Quin caigut, falta de València. Sí, perquè Busquets s'ha llegat com paralitzar, que si hi havia una pilota dividida que si no calculava bé i que Miró arribava abans, era penal. Perquè el Barça, amb la seva velocitat, cada cop que llença una contra el València. Sufati, la toca cap a Jordi Alba, Exacte. A les tomes empat al Barça, Supercopa d'Europa dins, falten 8 minuts per al final. ataca la pilota del Barça amb Sufati, la juga cap a Artur, últim minut de la primera meitat. Ara qui ho fa Carles és molt apoderat, però li ha sortit molt bé. La torna a rebre, la pilota no pot intentar, no pot arribar a enviar-lo al seu company. Recupera però fent pressió davant de Gonzalo Guedes. Els 17 segons d'una altra circumstància que està aquí. I veient tot el partit atent Leo Messi, que són... La seva... És que Griezmann, que és el fitxatge estrella de l'atac del Barça, veu com el Puig, que ja veníem parlant. Griezmann, sempre al primer toc, la toca per Semedo, aquest enrere cap a Gerard Piqué. Baixa les escales Carles Pérez, també ho fa De Jong, l'Anglès, una mica més... Brillant, gairebé encegador, que du el nom d'Ansu Fati. Marxen els jugadors.